es compromet a avançar sense excuses cap a la República Catalana perquè sigui una realitat. Es compromet a persistir fins a assolir la llibertat de les preses i dels presos polítics i el retorn de les persones exiliades. El govern es compromet a fer aquest camí de l'única manera com sabem i volem, democràticament i pacíficament.